Hola, Dana. Sí, aquest és l'especial Castanyada. I abans de tot això, abans de començar amb l'especial, ja he parlat de la pinícula de la que vull parlar. Hauríem de parlar de la falta d'especials de Castanyada. I sí, els especials de Halloween existeixen, oi tant que existeixen. Han existit des de sempre. Però hi ha els especials de Castanyada. El més pròxim que hem tingut ha sigut aquell capítol de Plats Bruts, que al final fan una mica Halloween, perquè és una història de por. D'aquí! Vull dir, la història és més o menys d'una zona alta a Barcelona, que entre el que cap és bastant nostre, però no celebra la Castanyada. I això és el més proper que hem tingut. Ni les Tres Bessones, ni cap altre, ni en Rovelló, no hi ha cap especial. Ni un. I això em sembla molt trist. És possible que estigui fent el primer? Sí. Soc el primer. He guanyat a una corporació catalana de mitjans audiovisuals amb ser el primer en fer una especial Castanyada oficial. O sigui que... Ja sabeu, aquest canal té caché. Però a banda d'això, avui us parlaré de Pompoco. Sense guió, sense res, com en l'antiguitat. A escriure, però he pensat. Aquesta pel·li m'agrada molt, val? La part sense spoilers. Molt important. Pompoco és una pel·li de l'Estudio Ghibli. Més desenfadada, clara en el que vol explicar. En plan, aquí no hi ha metàfores. Això és directe. I sincerament m'agrada molt perquè no, també té un estil diferent de les pel·lícules d'Estudio Ghibli. En plan, té els elements d'Estudio Ghibli, però s'explica la història de manera diferent i m'agrada molt, la veritat. És un gir interessant i amb molta gent no funciona, però a mi aquest rotllo que es porta a la pel·li clica bastant amb mi. A més de que és entretinguda, una mica divertida. Bueno, no, una mica divertida, no? És una pel·li relativament bastant graciosa per lo que és d'Estudio Ghibli. Sincerament, si no l'heu vista, veieu-la. La pàgina de sempre està subtitulada. Si la voleu veure en castellà, no ho hauríeu de fer, vaja, vull dir, o sigui, tio, no us morireu per llegir un parell de subtítols. Home, per favor. És que clar... Bé, ara ve la part que ja sabeu. Bé, tot comença amb els tanukis, els anomenats gossos. Són cànids salvatges de Japó, són petits, però sembla molt al rentador, o sigui que durant tota la cinta es dirà el rentador. I això està bé en la subtitulació que jo vaig veure. El tema és que, bàsicament, a banda de les preconcepcions de gènere, però és que al final són animals, llavors ja no m'hi fico. Que és l'únic error que s'hi pots trobar a la pel·li. Està bastant bé, la veritat, o sigui... Va de Tòquio expandint-se i deixant-se, i una guerra d'ensurts i de vegades de punys entre ossos rentadors i persones. Al principi els ossos rentadors tenien baralles entre clans perquè el boss estava reduint, fins que després descobreixen que els humans són qui està causant aquest problema. Llavors intenten diverses tàctiques de maneres bastant estranyes i sincerament visualment molt creatives i ridícules. Evitar tot això. Però no, s'acaben sortint, coneixen a guineus que s'han adaptat al món humà. Al final tot sembla que és depriment, que és el problema que tenen moltes pel·lícules que han de
que han de presentar un missatge sobre el medi ambient. És el final. Wall-E ho aconsegueix, però Wall-E és Pixar, és normal que sigui. Però aquesta directament s'encara en un final feliç. S'encara, de veritat. No sé si de manera metafòrica, però fan els ossos rentadors, que per cert, hi ha una escena amb els 3 savis, que són 3 ossos rentadors, que és espectacular. M'agrada molt a més també com se'ls tracta. Se'ls coneix per ser de naturalesa gandula i per això no saben també transformar-se com les guineus o els gats vells. Sí, això és el lore. I no sé, és una pel·lícula simple, curta. Bueno, curta no, dura 1:54. Potser sí que és una mica llarga. Però és encantadora en molts aspectes. I sincerament té un estil documental que no fa molt sobre l'història bíblica i jo crec que funciona bastant bé. És interessant, m'agrada que s'experimenti. La recomano bastant. Llavors passar una bona estona i tal amb qui sigui. És molt bona. I a banda que va de les estacions, que és una mica del que va la tardor. La tardor va del pas de les estacions, sobretot vol dir el solstici. No té la mateixa força. Tots Sants sí, Tots Sants és un dels morts. Com? No com a Mèxic. Com a Catalunya. O sigui, ja sabeu, trist, no fos cas, ha de ser trist. I solemne, perquè si no, si ens divertim una mica més, ens morim, es veu? Fi, per això el Halloween ens està menjant la torrada, clar, és que no hi ha d'un altre. Però, a banda de tot això que he dit, està perfecte, és increïble. És molt bona en aquests aspectes. En un aspecte és una molt bona pel·li per Castanyada. És l'únic que se m'ha acudit, la veritat. I si coneixeu un especial de Castanyada, doncs no opteu en mostrar-me'l. Sé que no existeix, sé que sigueu el primer. O sigui, no us preocupeu. En fi, fins una altra. Full Metal Alchemist. Full Metal Alchemist. Endevinat, aquest vídeo només era una excusa per parlar de Full Metal Alchemist. Fins a dia d'avui, l'anime subtitulat més llarg que m'he vist. I no em penedeixo ni una mica. Aquesta és la part sense spoilers, o sigui que ara hauré de moure la pantalla i obrir l'òpera i dir-vos. Pràcticament no m'ho sé de memòria, per cert. És un anime molt complet, realment, i aconsegueix tot el que es proposa. Saps? En plan, tot. Trama, personatges, lore. Hi ha una petita part de la que no es parla i de la que crec que és massa criticada i ja en parlarem d'ella. Molt interessant, sincerament. Sí, sincerament és molt interessant. Però això, arribeu frescos, val? No passeu a la següent part, en sèrio, veieu-vos-la abans. Sí, sé que són 64 capítols i potser si us voleu veure l'especial, sincerament. Aquest final m'ha deixat satisfet. No cal veure's la resta o sigui, suposo que deuen estar bé, deuen ser com els especials de Bola de Drac, que potser no haurien d'existir, però que hi ha algun que està bé, com el del Bardock, o alguna cosa així. No obstant, anem a parlar del tema que ens porta aquí. La part amb spoilers, sí. Ho heu endevinat. Quin és el problema? És un anime molt llarg i mai he parlat d'un anime tan llarg. Podria parlar de la història, de les sensacions, però crec que ho faré una mica de tot. Un poti-poti. Comencem per la història. L'alquímia és una cosa increïble. Flipes amb l'alquímia, val? És espectacular. Expliquen que és un intercanvi equivalent. La ciència. Està divertit, la veritat. O sigui, el lore m'agrada perquè és màgia, però és una màgia amb bastantes normes, de fet.
I m'agrada bastant, la veritat, això no he vist molta alta fantasia ni molta ciència-ficció, per tant, això a mi em vola el cap. Però a banda d'això que he dit, en plan, encara que hagis vist, sí que funciona molt bé aquesta mena de lore. I de sonses. I això està molt bé. I aquí, en aquest món, en aquest país anomenat Amestris, hi ha una altra regió que és Ishbal amb la que tinc problemes. Us sona? No, és molt més xungo que aquí. En plan, és Irlanda del Nord. No, és que també és racista. És potser la guerra del Golf. No sé molt de guerres, no vull pensar-hi, no em feu parlar. Però ens explica la història de dos germans. L'Eduard, l'Ed, els germans Elric i el seu germà Al. Eduard, Ed i Al. Un es diu Edward i l'altre es diu Alphonse. Val? No ho diuen així perquè són japonesos i les L's pues, ja sabeu com la fan als animes. Val? Bé, en català vam fer una bona traducció, us en recorda Rufi, doncs més o menys. Però sí. I què passa? Son pare és una altra història, val? A la que em precipitaré després. Però sa mare es va morir i la van intentar ressuscitar. I què passa? Que això és un tema tabú en l'alquímia. Perquè no es poden tornar als morts a la vida. I ho diuen des del principi. Però ells dos ho han intentat i un dels germans va perdre el cos i va quedar atrapat en una armadura. Bueno, el seu germà el va posar en una armadura. I l'altre es va quedar sense un braç i sense una mà. I li van haver de posar un automail, que és un braç de ferro. Ja, sí, també és una cosa una mica cyborg, però no és molt tecnològica, per tant, no entenc res. M'agrada molt aquest món, però a vegades se'm fa complicat. I viuen amb una iaia que es diu Pinako i una senyora una noia que es diu Winry. Llavors, quan han fet aquest cercle de transmutació, han de dibuixar el terra un cercle de transmutació, i han de treure això, volen intentar rebre bé l'exèrcit de mestris, que també hi ha alquimistes, la majoria són com científics, i els treuen d'allà. Val? En plan, els fan alquimistes oficials de ben petits i estudien. Abans d'això ja sabien alquímia ells, òbviament. I havien entrat amb una mestra increïble. Dels 20, un personatge espectacular. I llavors van a mestris. Ja em sabia mulleres, que es diu Hughes, que té aparença a ser un pesat i una mica ridícul, però en realitat és un tio bastant seriós i molt dedicat a la feina. Increïble, Hi ha un altre, que es diu Roy Mustang, que és un tio molt seriós, molt ambiciós, que vol arribar a ser... I aquí diuen Führer, no, m'agrada molt, però entenc que aquí ja no és una posició tan com a militar, sinó que és més com a president, però aquest país està molt malament, vale? Té molts problemes. I a banda d'això, la història comença amb ells volen recuperar els seus cossos, òbviament, com és normal. Perquè cosa que s'ho van prometre entre ells dos. I també es van prometre de no matar, perquè havien vist el dolor que genera la mort. Això passa capítols abans, quan descobrim per primera vegada el que és una quimera. Que també hi ha quimeres. Entre aquesta investigació hi ha un assassí d'alquimistes que ronda pel país. Es diu Scar, o li diuen Scar perquè té una cicatriu a la cara, perquè... Bé, a Ishbal va haver una guerra. Després d'això. Se'l troben, els hi trenca el braç, tal. Però això passa abans de que descobreixen la quimera. Què passa?
Hi ha un gos i una nena i un pare. Sí, ja us podeu valorar el que passarà. Bueno, ja ho sabeu, perquè ara ho vist. Si no ho esteu... Fora! Us he avisat, llavors, el pare el que fa és... cada cop ha de crear més quimeres perquè no li retiren la subvenció ni es quedi arruïnat. Perquè és alquimista nacional. I, bueno, ens fa una cosa impensable que és barrejar a la seva filla amb una quimera, amb el seu gos, i crea una quimera que només pateix per culpa dels experiments en contra de la humanitat, en contra dels drets humans de son pare, que per cert crec que acaba a la presó. No acaba a la presó, l'acaben matant. I qui el mata? Scar. A ell i a la seva filla. Abans ell havia matat la seva dona, per cert, és un... No m'agrada gens. Però m'agrada perquè és un científic, no diries que és un científic boig, és aquesta ambició científica que va massa enllà. I la sèrie ho pinta com algo dolent, cosa que m'agrada bastant. Llavors, s'enfronten contra l'Scar en aquell moment. Pum, hi ha un personatge... Per cert, no he parlat de... No és el meu personatge... És possible que sigui el meu personatge preferit. Exacte. Estic parlant del motherfucking Alex Louis Armstrong, o com el coneixerem a la sèrie, Major Armstrong. És increïble. Primer, lluita amb els seus punys, parla molt de la seva família, i a vegades s'arranca la samarreta i fa músculs, i és un tio superemocional, i plora. I no m'agrada molt, la veritat. Potser si ho intenta, per cert, això és veritat. Ara, abans d'això, de seguir la història, la comèdia d'aquesta sèrie, molta gent diu, comèdia dolenta, sincerament, he vist animes pretengudament de comèdia que són menys graciosos que Fullmetal Alchemist, ¿vale? Però molt menys. I Fullmetal Alchemist tampoc és que destaqui molt per la seva comèdia, perquè és una trama trista i seriosa, val? Perquè és el que és, com ha de ser. Hi ha moments de comèdia, però hi ha temps. Llavors, us diré que és bastant bona. I que en moments tristos, que en una pila, és molt benvinguda, de veritat. Bé, per on anava? Llavors, quan descobreixen això, comencen a buscar més coses. Que si el doctor en plan, veuen que hi havia un doctor, perquè clar, ells busquen la pedra filosofal, que permet fer alquímia sense intercanviar valent. Però no sabem de què estan fetes les pedres filosofals, i sí, ho descobrirem en breus. I no és una bona... No mola gens, no. Llavors, després d'això, per aquesta pausa, descobrim que hi ha uns dos éssers. Un és... Em sembla un personatge de còmic, té les cames així, en plan xam-xam, és molt ample, també està mamadíssim, i un altre que és una noia que sembla una bombshell, però està justificat més o menys el seu comportament i la seva forma, per tant. Però això ja descobrirem què són aquestes persones. Però això, van buscant coses, troben viatgen amb la seva antiga mestra. Això després de... Busquen el doctor Marcus, que els explica més o menys com es fan les pedres filosofals. I... sabeu de què es fan? Bueno, perquè van al laboratori a buscar-ho i descobreixen de què es fan. De persones! I ells ho descobreixen i els hi sembla horrible. I, òbviament, es prometen que busquen una altra manera. Mentre que ja es troben a... Ho heu endevinat? Per cert, aquesta investigació que estan fent ells al marge del govern està feta per Hughes, Armstrong, que tampoc hi participa molt, dos tinents, que no recordo els seus noms el mateix, però són personatges, en sèrio, si us agraden aquests personatges estan molt bé, són molt guais, i els germans Elric.
Llavors, en aquestes circumstàncies es troben a dues armadures similars al seu germà. En Barry, el carnisser, que és un antic assassí on la seva ànima està posada dins d'una altra armadura, que li fa dubtar a l'Alfons sobre ell mateix. I és un tema interessant. Després descobrim que el Barry en realitat acaba sent d'utilitat per la trama, cosa que flipo, perquè l'acaba acollint entre la seva tropa del seu grup. El Roy Mustang, que no es fia, perquè ell va estar a la guerra d'Ishbal i va fer coses horribles. Això ho admeten a la sèrie. El seu equip, en plan, acaba col·laborant amb ells. Perquè quan es fiquen al laboratori, el Führer en persona els diu: no us fiqueu més en aquesta investigació. I ja sabem per què. Sí, entre abans de tot això, veuen una pedra filosofal per primer cop i veuen que hi ha un sacerdot que té a una ciutat controlada i que farda de tenir poders d'alquímia, de tenir el poder d'un déu. Com va ser Ishbal, que va ser una guerra santa i una guerra també, una mica guerra racial també. Ui, que fàstic. Llavors van cap allà i bé, i estalvien els plans i descobrim que aquesta cosa també treballava amb els altres dos pavos, amb el Gluttony, bueno, com dic, Grutony, vale? Ho diuen així, i Last, que és l'altre. I després està l'altre, que és l'Empi, que s'havia canviat de forma i que va ser vençuda per un alquimista molt jove, l'Edward Elric. I allà hi ha una noia que acaba sent bastant important també a la trama, per la seva... bueno, la trama, que acaba agafant molt més pes a la seva ciutat, cosa que està molt bé. Val. Però a banda d'això, també han d'anar a fer visites a Rockwell, on perquè li facin el manteniment de l'automail. Li fan moltes bromes a l'Elric, que és un molt baix. Els subtítols que són, li diuen Barrufet, Nabuf, Pigmeu encara no ho he vist, però no ho recordo, però també és estat bé. Però està molt bé. En japonès diuen Chibi, però ja m'enteneu. Cosa que està molt bé. I s'enfada molt i... M'agrada el protagonista de l'Elric perquè sí, els protagonistes de Shonen acostumen a entrar en un motllo en plan: ui, vull protegir els meus amics, menjo molt, només lluito per la justícia. Però aquest té un conflicte més seriós que la majoria de protagonistes i té un caràcter més aviat arisc i bastant desagradable. I sé que no és un canvi molt gran, però m'agrada. Per això, descobreixen tot això al laboratori i per un moment i en això viatgen amb la seva mestra i allà es troben una banda de quimeres a càrrec del que ell mateix ens dirà que és un homuncle. Grid. I si una cosa que són dels pecats capitals es diu Grid, la resta que eren? Homuncles. I com sabem això? Perquè tenen molta resistència i poden regenerar-se. Són pràcticament immatables. Llavors, què passa? En aquella investigació, els germans Elric estan en perill, òbviament. I qui ve? I les quimeres moren totes allà, quasi totes. Una dura bastant. I arriba el Führer, curiosament. Havien manat algú per ajudar-los de l'exèrcit, però arriba ell també. Després ell parla amb ells i els diu: ei, no entreu més en aquesta investigació. Llavors han de començar a fer coses secretament. Comencen per portar a la Winry a un poble on fan molt d'automail i els agrada molt. Investiguen. I això. I al final descobreixen coses. Això fa que, òbviament descobreixin que, efectivament, el Führer és un homuncle,
i que hagin d'anar al nord, a banda que estan seguint a l'Scar mentrestant. És que són trames molt complicades d'ajuntar-les en un sol vídeo. Entre això apareixen dos personatges que m'agraden molt. Un apareix amb l'Scar. Per cert, això és veritat, se m'està oblidant un altre. Yoki. Yoki és un pobre desgraciat que era un explotador laboral i va acabar en la ruïna. Bien. Ho hem aconseguit. I va acabar en la ruïna i ara està amb l'Scar perquè es va entopar i li fa com una mica de criat. De fet, el tracta d'amo. I entre això, l'Scar es troba a una noia del Xing, que bàsicament és literalment Xina. Porta un panda mini, així molt petit, és molt Ugu, amb tota la pesca. Però està amb ell perquè ja sap un altre tipus d'alquímia que es diu la Kageshi, o li diuen així. I també els altres que venen de Xing. Hi ha dos, que un és un avi i l'altre és la seva neta. I són com ninjas. L'altre és un príncep, una mica panxa content. O això, ens deixa veure al principi. Després veiem que és molt més del que deixa veure. Perquè vol ser emperador perquè allà va tot per clans i és un desgavell i han d'aconseguir una cosa perquè els seus clans febles suportin això. Llavors, després d'això van cap al nord. Perquè al nord hi ha un tipus diferent. En plan, ja es poden amagar, val? Perquè el nord opera més per si sol. D'acord? I llavors l'Armstrong. Entre tot això, per cert, quan van a visitar altres laboratoris, descobreixen a més homuncles, la Lust se la carrega perquè va admetre perquè quasi mata el seu company, un dels seus, el que fuma, el Roy Mustang. I allà és quan... I allà és quan el Führer els hi pica la cresta. El general Roy Mustang està sota vigilància i tot el seu equip. De fet, els manen un a cada cantó. I una sola està en cadira de rodes. I va treballar-se a la tenda de la seva família. Com ja sabeu, això serà important al final. Llavors, entre tot això, clar, havien acusat de matar el Hughes a una altra persona, estava en chivo expiatori, perquè clar, havia sigut l'Envy, perquè el Hughes havia descobert el que va passar a la guerra d'Ishbal i moltes més coses. I clar, arriba allà i li diuen a una dels tinents que estava jugant als germans Enric: tu, has sigut tu. I clar, acaba a la presó. Però què passa? Que en Barry, heroicament no, perquè diuen i perquè s'avorreix, de fet no mata ningú, obre la porta. L'obre, correcte. I obre la porta de la presó i l'ajuda a escapar. Juntament amb l'Alfons, perquè clar, també l'havien atrapat. Llavors surten, s'escapen, tal... Escapen d'allà, de l'exèrcit, i descobrim que fingeix la seva mort. El Roy Mustang després ens explica per què. De fet, a Elric el manen cap al camp, cap a les campinyes. I ella es troben a la tinent i diuen: hòstia, que bé, estàs viva i tal. I ella se'n va cap a un altre lloc, lluny, cap al Xing, per no despertar sospites. Òbviament, ha de creuar un desert i tal. I això, òbviament, serà important per la trama posterior. Després de que envien a tot els Elric, van cap al nord perquè han de descobrir coses. I han d'apartar-se una mica de la mirada del Führer. I també és que han de trobar a la nena petita, que per cert, el doctor Markov, perquè l'Scar un dia el capturen els homuncles. Això és veritat. Que és com... Llavors es troba el doctor Markov, el salva, el segresta ell,
I estan com amb ell. Estan ell, Dr. Marcos, a banda que tenen alguna... Es troben amb els germans Elric, de tant en quant. L'Arena fins i tot li diu al Edward que és més baix, tot i que ella és més baixa perquè és una nena. I van tots 4 junts. Vale, intenten anar... I entre tot això, clar, què passa? Doncs que l'exèrcit a un presoner que havia sortit al principi el contracten perquè mati a l'Scar. I és un assassí supersanguinari amb una pedra filosofal a les seves mans. I descobrim que han estat creant pedres filosofals a base de presidiaris. Que divertit, I els presidiaris que eren útils per protegir-ho, els posaven armadures. Doncs això, van cap al nord perquè, clar, han de trobar aquella nena perquè els volen trobar els seus cossos i creuen que amb la caixa no fa falta una pedra filosofal, que quan la utilitzes i crees algun cos, escoltes els plors i els laments dels ànimes que portes a dins. I és super desagradable i és immoralment correcte, per això els germans Elric. I passen. Val? Ells ja saben dels homuncles i saben el que estan planejant ja. En cert moment descobreixen que la forma de país i el país mateix va ser creat a Xerxes per crear un cercle de transmutació gegant. Que bé! Llavors van cap al nord. Perquè a més la seva professora també havia estat. Els atrapen allà dins, li canvien l'automegla a l'Elric perquè la Winry, acompanyada d'Scar, es troben a un soldat isvalià que els explica molt el que és ser isvalià i estar a mestris perquè el seu avi ho era. Cosa que és molt bonic, perquè els isvalians tenen els ulls vermells i els de mestres acostumats als ulls blaus. M'agrada molt aquest contrast perquè sona literalment el que pensaven de la raça ària. I això és... Sincerament, trobo que està molt bé. En plan, perquè és racista, vale? És molt racista. I en aquest moment el racisme era molt important. Llavors els dos coneixen la germana del general, és una noia segura, inflexible, i té els dos soldats ben educats. Llavors què passa? Quan es descobreix tot això, a banda de que l'altre seu contactat per matar l'Scar, es troben a l'oncle Mandra. I Orgull. Orgull és un nen i Mandra és un ésser gegant. No tan gran, també s'ha de dir. No tan gran com Enveja, perquè Enveja és molt gran, val? Això ens ho tindrem després. Llavors, entre tot això, li treuen secrets de la immortalitat a una espècie de... a un gran cap de l'exèrcit, i aquí és quan la trama es comença a unir tot, val? Aquí és com comença, quan ja veus que s'està acostant al final. Aquí és quan comença. Val? Descobreixen això el cercle de transmutació. S'uneixen en plena batalla amb dos quimeres qui l'assassí contactat pel govern anava a ser tirades. Val? I amb el Dr. Marcos i tota aquesta gent. Mentre que la cap de Briggs, que és la germana del Major Armstrong, ha de preparar unes maniombres la propera primavera, que és quan s'acosta el dia del que parlen els homuncles. Ell, el cap dels homuncles, és una persona semblant al pare de l'Elric, que per cert, el pare de l'Elric és una pedra filosofal en forma humana. No estic de broma. I atesta veure gent morir, però ell també té un pla, i ja ho veureu després. Llavors aquí, quan arriben a això, quan descobreixen la caixa, en plan, ja s'han trobat abans a l'altre, perquè l'altre és el rei de Xerxes i la criatura del matràs. I com sabem això? Doncs perquè el pare de l'Enric i el pare dels germans Elric porta molt temps vivint. Val? I a veure com ho explico.
va conèixer el primer homuncle, que acaba posseint un cos humà i quedant-s'ho tot. I utilitza com a base el cos. Per això hi ha dos hi ha dos pares, val? Hi ha dos que són iguals. I clar, es queden en plan, i estan com així, és una batalla eterna. Bé, el dia acordat és increïble. Els homuncles a la central, la guineu de plata, que és una mena de mentó del Mustang. Tots els companys de Mustang torna. Els de Briggs comencen un atac, és una espècie de cop d'estat. A l'equip de Mustang pren la ràdio. Els germans Elric estan separats, val? L'Ed ja està l'Ed s'ha fotut a la gola del llop, s'ha fotut el que hi ha sota la ciutat, que és una mena d'estómac fastigós, vale? Perquè aquell cercle que estava acabant mandra s'està posant en marxa ja. I es troben oncles. Allà és quan guanyen a l'Envy, perquè l'Envy ja l'havien guanyat abans. I se n'anava a anar, la nena, a Xina, literalment Xina, però el convenç per tornar. I Envy absorbeix l'exèrcit immortal que estava creant el govern. És que hi ha moltes coses. Això no es diu, però hi ha moltes coses. Estava creant el govern. Llavors, entre tot això, l'Envy acaba morint. De fet, tots els personatges acaben morint. Quan mor un personatge és solemne i es tracta amb tota la serietat que s'ha de tractar. Val? Separen els germans Elric, estan en capa central. I l'Alfons utilitza per fi una pedra filosofal que li ha donat una quimera, que és un lleó. La utilitza per ajudar, de veritat. Perquè aquelles ànimes tinguin l'oportunitat de defensar-se. Entre tot això, en Yoki i el professor Markov. No estic de broma. Perquè sí, això és veritat. L'Envy quan la derroten i se separa d'un cos, és un ésser petit, fastigós, és un paràsit. Que en realitat al final descobrim una cosa molt trista, que enveja dels humans. Un homuncle amb enveja dels humans. I a tot això, quan estan atrapats en Grit, torna amb un altre cos. I en Xic i en Grit estan atrapats a dins d'un cos i tenen una mica molt guai. Però el que jo anava. En aquesta guerra torna la mestra dels germans Elric i el seu marit i lluiten una batalla increïble contra el de la mandra. La lluiten dos catxes, cosa que fa bastanta gràcia, ara ho penso. El marit de la mestra i el germà Armstrong més fort. Se'l carreguen. Llavors, després de tot això, es fa tots els que han incomplert aquests sacrificis no els poden matar els homuncles, se'ls han d'intentar emportar. Val? Llavors forcen un mes que amb el Roy Mustang i el deixen sec. Per cert, amb la seva suboficial tenen una dinàmica molt guai, també estan molt enamorats i mola molt. I el segueixen. I al final descobrim quin era el pla, a banda de crear una pedra filosofal gegant. I el pla d'això, i el pla d'aquest ésser despreciable, que és l'ésser del matràs. L'ésser del matràs és convertir-se en Déu. Però què passa? En Hohenheim i tots tres, i la nena, que també està allà baix, Hohenheim, el de foc, la mestra, l'Alfons, lluiten contra aquell que ha absorbit el poder de Déu. Però què passa? Què fa en Hohenheim? Fa que ha anat plantant les ànimes amb la seva sang. Fa que tot s'escapi i perd molt de poder. I ja no pot aguantar el poder de Déu. La cosa que l'acaba de dir tan molt a l'ésser del matràs. I acaben lluitant entre tots. Tots els que poden lluitar, lluiten a fora contra ell. Els humans, les quimeres bones,
I és increïble la batalla, val? Totes aquestes batalles han sigut increïbles. Val? Hi ha hagut moments tristos, hi ha hagut un moment... Ha mort el suboficial de Briggs, val? Ha mort l'avi que acompanyava en Shin. La seva neta s'ha quedat sense braç per ajudar en la seva missió. Mort en Hughes. No hi ha tantes morts com pensem, però són solemnes i tristes. Fins i tot la mort de Führer és més o menys. Està més o menys sentida. La Mandra no tant. La Mandra és com... És un personatge tampoc molt ben construït, tampoc és un personatge que es participi molt. Són morts difícils, val? Són moments difícils, però estan banyats en moments de victòria, perquè fan falta. I quan comença aquesta lluita, sabeu què passa? Val? Quan estan a punt de guanyar-lo, hi ha una cosa que li passa a l'Elric. Es queda... I no t'ho perdis. Es queda atrapat amb allò. El Grit i el Shin l'intenten ajudar. I el Grit mor. I el Grit té una ambició, però en realitat la seva ambició era fer amics. Per això tenia idees quimeres com a banda. Per això es va acabar unint, no és broma, amb l'héroe del rei. I li deixa el Link utilitzar el seu cos de dragó. Per això va ser. Acaba morint, però ha tingut una bona vida i està alegre al final. Però una mica amb un somriure, cosa que és molt bonica. Però vas passar una cosa, l'Edward, en plan, necessita una pedra filosofal i està disposat a crear-la amb el que sigui. Aquell dolent, en fase terminal. Però què passa? Que l'Edward Elric no comptava que el seu germà sacrificaria el seu cos, la seva armadura, per donar-li el seu braç. I amb tot això, amb el seu braç i amb el seu germà mort, l'Edward li fot una pallissa que flipes, aquell intent de Déu. Se'l carrega. I el millor de tot és quan veiem a la veritat un altre cop, perquè sí, quan ells fan aquests intercanvis il·legals, que no hi ha intercanvi equivalent, quan intenten ressuscitar un mort, van allà. I la veritat et treu alguna cosa pel que has fet. La veritat li diu que el seu error va ser no haver madurat en absolut. No haver intentat canviar, no haver millorat en res. Treure's tots els pecats, tot el que et fa humà, treure's-ho tot. Això era el seu error. I l'acaben absorbint i acaba absorbit per la Terra un altre cop. Perquè és un intercanvi equivalent. Tot torna. I és francament bonic. Al final. Llavors l'Edward decideix fer una cosa. Va buscar el seu germà, però no, el seu pare s'ofereix a donar-li el seu cos per al seu germà i tota la pesca. Però ell diu, no, pare idiota, de fet, per preferir diu pare. Perquè clar, està molt emprenyat també. I l'Alfons sí que l'ha tractat més de pare quan li va explicar la història, però ell no tant. Llavors viatja, veu la veritat i li diu, et dono la meva porta a la veritat. La veritat diu, que per cert adopta la forma de qui la visita, diu, ho has aconseguit. L'un és tot i el tot és un. No pot tornar a utilitzar l'alquímia, però li ha tornat el seu cos al seu germà, que ja l'ha vist 3 cops i aquesta vegada té. Encara no pot caminar, està feble, però ja té el seu cos. El dolent final està derrotat. El que tenia pretensions de Déu i el que suposadament es va menjar Déu és mort. Tothom ha guanyat i el país s'anirà cap a una democràcia. Tractarà amb ells val. Fins i tot el Yoki va lluitar contra un home dolent. Va lluitar contra en Pride. Que per cert, en Pride acaba sent derrotat per l'assassí a Soldo Dower. I per què li diu això? Perquè ha fet cas al seu pare tota la vida. On estava el seu orgull. I per això acaba convertir-se en un nadó però torna en forma d'un nen bastant amable i bo. En Shin i la May tornen al seu país. L'Edward Elric. L'Edward Elric té una cama de ferro i un braç del seu germà, però té una igual.
I comença al final bo. El General Hughes es presenta a Führer i vol millorar amb el tema d'Ichvan. La Guineu Vella torna a ser Führer perquè no és una persona que li costa molt jubilar-se. I tot acaba en un final molt bo, fins i tot les quimeres tenen un bon final. Fins i tot en personatges com l'Armstrong tenen un bon final. Li diu al pare d'ells que gràcies perquè ha salvat el país. Tots tenen el final bo que es mereixen. Tots. I és francament molt bonic. Aquesta vegada no és el típic de ja han guanyat els bons que... No, aquí... Com explicar-ho? S'ho han guanyat. Han patit tots moltíssim durant tota la sèrie. Els capítols finals són increïbles. Val? Tota la sèrie és increïble. Però els capítols finals és aquell payoff. Val? T'ho tornen tot. I és preciós tot el que passa. Cada vegada que apareix un personatge nou, se't salta la gel, t'emociones. I per tot això que he dit ara, sí, estic una mica sentimental, Per tot això que he dit ara, és un anime, em sembla, sincerament, un dels millors animes que he vist en ma vida. No estic ni de broma ara. Sincerament és molt bo, però sabeu què passa? Ara ja, fora de tot aquest sentimentalisme. A part que l'Edward Elric es confessa a la Winry d'una vegada, perquè sí, òbviament, és el protagonista i la seva millor amiga de la infància. És un anime, tots sabem el que passarà aquí. Però és tan bonic al final. I té el meme de, primer, les pauses, que és Fullmetal Alchemist. Fullmetal Alchemist. Canviant el to, que fa certa gràcia. No, bueno, fa molta gràcia. I després té el meme dels dos senyors musculars que es donen la mà. És espectacular. Val? Per això aquells moments de comèdia, al final no hi ha ni moments de comèdia, hi ha pocs moments de comèdia. Només hi ha un final veient les vides, el bé que els han anat a tots i que seguiran estudiant i fent les seves coses. Perquè encara són joves, encara que tenen 16 anys. Hi ha un salt de 2 anys, però tampoc encara són adults, I és bonica fins i tot la confessió. És bonica la relació entre el Mustang i la seva sofia. És molt bo, però això que deia. És possible que el torni a veure en molt de... No crec que el torni a veure en molt de temps, realment. Realment, jo crec que en un cop o dos... Bé, jo crec que en certs moments... Perquè no és un anime de confort. És una història que s'ha d'explicar en un moment donat. Val? Però a causa de la seva reduïda comèdia, de la seva enorme serietat, no és que sigui molt dels meus, la veritat. No és molt el meu estil. Reconec que està molt bé i que excedeix en tot. Però és massa trist. I massa... I, òbviament, ara vull una cosa. No menys trista, sinó més... bèstia, desenfadada. Brutal! I, òbviament, per això em veuré una cosa de Trigger, clar, que tampoc us penseu que anava a dir. Per això era un anime de Trigger, és altament probable. Però, sincerament, després de tot això, Fullmetal Alchemist entenc la reverència que li té. I, sincerament, només us diré una cosa. Sí, és veritat, el Major Armstrong és el meu personatge preferit. Cada vegada que apareix, estic així. Fins i tot hi ha personatges que apareixen poc, però és que fins i tot estan construïts, és increïble. Però bé, ja ho sabreu, ja això ho heu de veure per vosaltres mateixos. La meva opinió, explicar-vos la història, tot el que m'ha semblat. És que em sembla preciós, és un anime preciós. Preciós i perfecte, pràcticament. Però com podeu veure, sóc una persona massa poc seriosa com perquè m'agradin aquests animes tan brutalment tristos i brutalment seriosos la majoria del temps. Per això, òbviament, ha sido una final especial de Castanyada.